Com contribueix Sant Pere de Ribes a construir un món millor? Vivim en una realitat on les petites accions locals tenen un impacte global. Per aquest motiu, tots som responsables del que passa al món i hem de cooperar per aconseguir una vida més justa per tothom i respectuosa amb el medi ambient. En aquest context, neixen els ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible, un conjunt de 17 objectius mundials que, entre d'altres, inclou erradicar la pobresa i ser sostenibles d'aquí a l'any 2030. L'Ajuntament, el Consell Municipal de Cooperació i les ONGs que en formen part porten temps lluitant per assolir alguns d'aquests reptes. L'educació per al desenvolupament és un d'ells. I per això, els governs locals estem actuant com a eix vertebrador dels diferents actors de proximitat implicats. Persones, escoles, centres cívics, museus, ONGs, entitats, associacions i mitjans de comunicació, entre altres. Una xarxa de coneixement, aprenentatge i col·laboració amb una gran capacitat per transformar el nostre entorn. Des del Consell Municipal de Cooperació estem decidits a treballar per una societat més justa, solidària i oberta als reptes d'un món global. Bueno, jo em dic Enrique Castro i soc voluntari. En aquest cas faig de president de l'associació, però tots som voluntaris i és una cosa que volem recalcar. Jo sóc l'Antoni Carreño, també sóc voluntari, sóc el secretari del que vetlla per la legalitat de les coses. El nostre entorn immediat seria el Garraf. Nosaltres tenim dos àmbits d'actuació. Un és el propòsit de donar suport a l'economia solidària, al comerç just i a tot el que va lligat l'economia solidària i el comerç just, l'ecologia, el medi ambient i tal, i l'equiparació de poder econòmic de les dones amb els homes, etc. I el nostre focus està al Brasil, una cooperativa de segon grau que agrupa diverses cooperatives i associacions en diferents punts del Brasil que treballa la moda justa. Per això es diu Justa Trama. Amb les subvencions que aconseguim i diners que porten tant Sant Pere de Ribes com Vilanova, permet que 600 famílies, quasi bé totes camperoles, puguin tenir un salari digne i puguin viure de forma correcta. No com nosaltres entenem aquí. Això allà. Allà, sí. Aquí també treballem en la defensa del medi ambient, evidentment, i del territori. Llavors ens hem embrancat no solament en recuperar camins ramaders, sinó reforestar, passant materials normals a digitals de toponímia, del territori, perquè intentem conservar allò que es pot perdre. I aquí, a Sant Pere de Ribes, sobretot treballem cooperació i educació pel desenvolupament. I llavors anem als instituts i expliquem o posem en pràctica algunes coses de les que fem, des de reproduir l'esquema de la Justa Trama fins a reproduir l'esquema de tractar, cuidar, mantenir els camins ramaders i replantar i reforestar on sigui, o netejar la riera, o sigui, el que sigui. El que sigui sempre i quan això ens permeti anar endavant en la consciència col·lectiva de que s'ha de cuidar el territori. I tu, també vols fer el possible per un món més just i sostenible?